amb tota honestedat, fa un any que estic que ni parlar-ne, ara ja no ho sé. Perquè tot va tan de pressa, tot ha canviat tant, cap de nosaltres haguéssim pogut imaginar fa 5 anys, fa 4, fa 3, fins i tot fa 2, que estaríem a les portes d'un procés nacional com el que estem vivint. Per tant, en conseqüència, jo ara en aquests moments estic més a prop de que hi ha una possibilitat i de que aquesta possibilitat és real del que estava fa un temps. Dificultats? Moltes. Però el fet que el poble de Catalunya serà consultat n'estic convençuda. Serà consultat amb una consulta o amb unes eleccions, aquí està molt més obert. I en aquests moments ens sembla més probable les eleccions. Però no donem res per tancat, perquè tots aquells que diuen que ni parlar-ne, fa un any que s'han dit que estaríem aquí? No. I tanmateix ho van negant tot. Hi ha gent que és militant en la cultura del no a tot. No passarà això, no passarà allò. Jo estic aprenent en aquest procés aquests darrers 2 anys, que tot és possible i tot ja no està per fer. Ja hem fet molta feina, no? Per tant, podria ser que sí. Que ens hem trobat en un moment màgic de la història de Catalunya on hi ha hagut una sinergia extraordinària en 3 potes molt importants d'una societat, que són les que han donat la clau de l'èxit. Les 3 potes són, d'una banda, la societat civil organitzada, sense cap mena de dubtes, absolutament clau, sense la qual tot això cau. De l'altra, els líders adequats per escoltar-la. I de l'altre, un país que ha dit que sí a tots dos. I són 3 potes extraordinàries d'un taburet, que és el taburet nacional, que ha permès que estiguem on estem. En altres moments de la història no hem tingut les 3 potes juntes. O ha fallat una, o ha fallat l'altra, no n'està fallant cap. I a sobre, l'altra banda, diguem-ne, estarà al seu pitjor moment. Clar, això fa que el moment sigui molt màgic. T'ho diré amb l'expressió d'un polític espanyol, el nom del qual no diré perquè és una confidència que em van fer, en un dinar amb un conseller català, que li va dir exactament això. No era un líder espanyol de la dreta, però òbviament està en contra. I deia aquesta frase, diu, ho tenim complicat contra vosaltres, perquè vosaltres teniu 3 Es i jo només en tinc una. Vosaltres teniu la E de l'ètica, democràcia, llibertat, pacifisme. Diu, teniu la E de l'estètica, diu, això és bonic. Diu, això és bonic, nens agafats a les mans dels avis, gent estimant-se, alegria, és bonic. I teniu la E de l'èpica, perquè voleu canviar la història. Diu, jo només tinc la E d'Espanya, que està molt foradada. I llavors de qui era aquesta persona? Rubalcaba. Rubalcaba ho va dir. Perquè Rubalcaba com a líder polític està en contra del procés català, perquè els hi aprima per damunt de les seves conviccions democràtiques l'espanyolisme ranci al qual han de defensar, i perquè fixa't tu quina cosa tan bèstia que Espanya, amb 5 milions d'aturats i amb una crisi de cavall tan brutal, no han estat capaços d'acordar ni una sola llei, ni una, excepte posar-se en contra de Catalunya. És l'única cosa que els ha unit. Estan molt malalts, Espanya és un país molt malalt, Espanya política, I per això, per exemple, a mi em deien amics periodistes, em deien que la foto de la consulta, de la data i la pregunta, els havia impressionat molt perquè hi havia en la mateixa foto des d'alternatius antisistema fins a demòcrates cristians, passant per tots els colors. Des dels nanos de la CUP fins als d'Unió, passant per iniciatius, esquerres, convergents. I això, aquesta capacitat de consensuar un moment clau, és tan complicat fer a Espanya, tan difícil, que no l'entenen, perquè forma part de la cultura del pacte, de la cultura democràtica. I clar, lògicament, doncs, un Rubalcaba no està per la labor, però és que prou intel·ligent com per reconèixer el que jo una vegada, si em permets dir-ho en les meves pròpies paraules, vaig escriure, que Catalunya il·lusiona, i Espanya no. Jo he anat veient totes les fases de Gandhi amb una precisió gairebé milimètrica. Primer ens van menystenir. Aquests idiotes, on van? No que s'han cregut davant d'Espanya, diguem, la gran Espanya, 4 idiotes amb banderetes, no? El menysteniment. I l'he notat en el clatell molt, allò, cada vegada que anaves en la teva bandereta, especialment a segons quins fòrums, pam, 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 el menyspreu. Primer et menyspreuen. Després arriba la preocupació. Ostres, què està passant aquí? Potser aquestes banderetes són una cosa més grossa. Caram, ens han fotut gairebé 2 milions de persones al carrer. Ai, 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 què està passant? I els he vist preocupats. I després t'ataquen, aleshores guanyes. Estem en la fase de l'atac. Jo això pensava que era una amenaça molt real i cada vegada la veig menys. És a dir, crec que hi ha gent a Madrid, als despatxos oficials, que aquest és un tema que tenen damunt la taula, és a dir, arribem al punt màxim de que no ho podem aturar,
potser el que haurem de fer serà intervenir, però també crec que això era una cosa que estava més calenta fa un temps i ara està una mica més freda pel rum-rum que jo sento a Madrid. Perquè qualsevol acció d'aquest tipus té un grau de violència política de tal nivell i Catalunya està sota els focus i ho està acompanyada també d'Escòcia. Ara ja anem molt a la mà en els diaris internacionals, cada vegada que es parla d'una es parla de l'altra. L'altre dia l'editorial del New York Times parlava de tots dos, per exemple, és a dir, tot va passant alhora, el Barroso quan parla de nosaltres parla també de l'Escòcia, etc. Són dos paquets que hi ha damunt de la taula molt importants que òbviament estan fent moure la taula, no? Clar, de sobte, que uns puguin votar tranquil·lament i que Espanya, que ja està molt desprestigiada en els estaments europeus i en el món globalment, l'únic país democràtic que ha tingut, que l'han renyat des de l'ONU, fa poc, i per les víctimes del franquisme, és una cosa brutal. Fes una cosa tan bèstia com amb un president legítimament escollit, doncs destituir-lo per la força legal, jo ara cada vegada veig que és més difícil. Per tant, com ho aturaran? Bona pregunta. És que jo crec que no ho podran aturar. La tesi de Rajoy és quan menys em moc, millor va. Jo crec que no se n'adona que en el cas català això és impossible. Estic convençuda que no tenen en aquests moments res a oferir-nos. Primer, perquè en l'ADN espanyol no hi ha la concepció de negociar amb una nació. Fins i tot ens neguen la categoria de nació, ens neguen la història, ens ho neguen tot. És més, en aquests moments estan en la pitjor ofensiva contra senyes d'identitat, com per exemple l'idioma, de la història democràtica. Jo estic absolutament convençuda que Rajoy és un govern més negre i fosc i molt més regressiu del que va ser Aznar. I això, mareta de Déu, pensava que no ho diria a la vida. Però és així. No hi ha res per oferir-nos, perquè no ens poden oferir un concert econòmic, perquè a Espanya se'ls hi desmunta. Per tant, no hi ha, a més, han estat tant de temps contaminant els ciutadans en contra de Catalunya que ara no es pot girar això. Aquest és un paquet que no li poden donar la volta. No hi ha consens amb els altres partits. Per la dreta li van mossegant les cametes, els turmells, els de Vox, els de la Rosa Díez, els Riverites, tots aquests no fos cas que no fossin prou patriotes. Llavors no veus un clima, una atmosfera que et permeti fer una passa endavant, dir, escolta'm, i a més, per fer això et caldria un estadista. I tenim un mediocre. No hi ha res pitjor a la història de la política que tenir de líder un mediocre. Veig a Mas esplèndid i veig a Junqueras esplèndid. Comencem per Artur Mas. Jo li he anat veient l'evolució al president des de la persona que es plantejava que algun dia Catalunya hauria de fer aquest pas endavant i probablement no seria ell, però calia preparar el país, que m'ho havia dit en aquests termes, no fa tant, fa 3 anys, 4 anys, no fa més, a l'home que finalment fa les passes endavant i que ara ja no té marxa enrere. Jo hi parlo sovint i sempre que hi he parlat he trobat un home fort, deslliurat de dubtes. O sigui, el veig més fort ara que abans perquè ara ja no hi ha dubtes. Ara té clar que ha manat un camí que va cap a un procés històric que ell vol guanyar, perquè ell és un guanyador, ell és un home competitiu i vol guanyar aquest repte. I el vol guanyar bé, fent les coses ben fetes, democràticament, ensenyant-li al món, ensenyant-li a Europa que ho fem bé, que els catalans som un motiu d'orgull. I aquest és un home que, fixa que ha arribat a aquestes posicions de ruptura, no des de les emocions, sinó des de la raó. A mi em va dir una vegada l'Artur Mas que això ja ho tenia descomptat. És a dir, quan jo una vegada li vaig preguntar, escolta'm, determinades grans fortunes potser jugaran en contra o no s'hi posicionaran, i ell em va dir, tu creus que abans d'arribar aquí jo no n'he parlat ja i ja ho sabia, i malgrat això aquí estic. La història no la canvien les grans fortunes, mai. La canvien les classes mitjanes i la societat organitzada. Aquests són els que estan en aquests moments en aquest procés, com mai ho havien estat a la història. I t'he de dir que jo, malgrat tot, penso que els grans empresaris els hi hem d'agrair el silenci. Ja sabem que no ens acompanyen, ja sabem que no estan entusiasmats, ja sabem que estan neguitosos, però haguéssim pogut fer tots de l'ara i no ho han fet. L'únic que va fer un pas endavant va ser l'ara, i encara perquè va negociar l'IVA dels llibres. O sigui, que a sobre va treure tallada, diguem-ne, perquè la pressió de l'Estat és brutal. Sabem que la pressió de l'Estat damunt de els grans noms propis de Catalunya és per terra, mar i aire, i estan aguantant. Per tant, també respecte, no? És a dir, jo no li demano a segons qui que digui visca la independència. Només li demano que no digui res. Jo veig a Oriol Junqueras i a Marta Rovira
que penso que és una persona important, molt ben quallats en el seu lideratge, amb unes posicions centrals en el país, amb un discurs molt ben argumentat i amb una altíssima sintonia també amb Artur Mas i, diguem-ne, el seu entorn, no? També t'he de dir que és molt probable que algunes parts del partit d'Esquerra, però també de Convergència, es quedin més despenjades, i potser no estiguin tan còmodes en aquesta mena de complicitat. Però els lideratges són forts, a mi em sembla, i és un moment d'una complicitat extraordinària. I jo crec que a mi em sembla que Oriol Junqueras en els propers temps no se li augura cap problema dins d'Esquerra. Òbviament no conec l'Esquerra actual, l'Esquerra sempre és un partit una mica saturnià que devora els fills, però no conec ara, jo crec que ara estan consolidats, crec que prima per damunt de tot el procés nacional, això és la grandesa d'aquest moment, no? I a mi em sembla que tots estan imbuïts d'una certa transcendència històrica i que per tant ningú farà disbarats. Però una unitat... La candidatura de les europees era complicada perquè era molt immediata, perquè totes aquestes coses s'han de pair bé, han de digerir-se. No és tan fàcil que dos partits facin una llista comuna, encara que sigui una llista civil, però és complicat. Deixem respirar perquè jo tinc la impressió que no ens adonem que això està anant molt de pressa. Els escocesos van trigar 10 anys a aconseguir fer aquest procés, nosaltres l'estem fent en 2 anys. En 2 anys i de sota i amb un estat en contra i un estat que et diu que t'ofega per terra, mar i aire, que no t'ho permetrà mai, i uns catalans aquí dintre, unes Camachos, uns Riveres dient unes barbaritats horroroses, etc. Vull dir, ens expulsaran de tot, de la Unió Europea, de l'Eurovisió, no podrem anar cantant la, es passarà de tot, serà la plaga bíblica a Catalunya, no? I aquí estan, i encara els saludem, no? Bueno, jo ja no els saludo, ja he decidit cap. Però des del moment en què la senyora Camacho va comparar-nos amb el patiment de les víctimes d'ETA, vaig decidir que aquella senyora jo no la saludava més. Hi ha un moment que hem de posicionar-nos amb una certa dignitat i l'educació no s'ho ha de menjar tot. Tampoc li diré res, però no la saludaré. Aquest és un país complex, amb moltíssima gent que ha nascut fora del propi país, per tant que teòricament pot veure d'una altra manera, amb unes forces polítiques ajudades per l'Estat que juguen a la contra permanentment, traint els interessos catalans, amb uns partits barrejats i dividits i no sé què. I en 2 anys estem a les portes del conflicte més important de la història d'Espanya. Per tant, jo entenc que tot això va molt de pressa. Entenc que Esquerra i Convergència els ha costat fer una llista comuna per les europees, tampoc és tan important. En canvi, em preocuparia molt que no fossin capaços d'anar junts a unes eleccions plebiscitàries. Jo soc dels que defensen amb tota la convicció una entesa catalana, que a més m'agradaria que es digués així, entesa catalana, en la qual els principals líders de Convergència i d'Esquerra anessin a la una. Si fos possible, més gent, si fos possible iniciativa, si fos possible unió, però ja t'ho poso en el llim, no cal dir la CUP, però ja entenc que tot això seria més complicat. Però els 2 partits centrals d'aquest procés haurien d'anar junts. Però això és un procés constituent? No, a veure, aquí hi ha una confusió, a mi m'ho diu molt el Josep això. Bueno, sí, molta història, però com serà? I per què ho hem de dir nosaltres, com serà? Jo entenc que des del moment que un Parlament català es proclama com a estat fins que té una Constitució han de passar uns mesos de procés constituent en el qual els diferents sectors socials s'han d'implicar en el model. És a dir, òbviament cada partit ha de tenir un model propi, no cal dir, segurament uns més conservadors i altres menys, però més enllà dels grans trets ideològics, com serà el nostre Consell del Poder Judicial? El tenim ja fet? Si no t'hem tingut mai estat, des de fa 300 anys no sabem el que és, i ara són estats moderns. Com serà la nostra política europea? Com serà? Hi ha unes regles de joc bàsiques, que se'n diu Constitució o Estatut, Llei General Catalana, jo li diria la llei, l'Estatut ha estat sempre vinculat al tema autonòmic. Parlem d'una Llei General Catalana, que és la Constitució, diguem-ne, que s'ha de fer en un procés constituent en la qual hi ha una implicació dels partits representats al Parlament i dels sectors implicats professionalment. I d'aquí n'ha de sortir un país nou. Tenim una oportunitat única, no només de governar-nos, sinó de governar-nos bé. I aquest és un moment tan màgic que no el furtem, no el donem per fet. Jo crec que nosaltres hauríem de fer com va fer, per exemple, Israel. Ja sé que aquest és un exemple que a mi m'agrada, però veuràs per què t'ho dic. Perquè el primer dia l'Estat d'Israel diu queden vigents totes les lleis angleses menys les que segregaven els jueus. I a partir d'aquí comencen a fer les lleis. I llavors nosaltres com ho farem? Amb les lleis espanyoles? Oh, clar, menys aquelles que d'alguna manera ens fotien. Però lògic, és a dir, el dia següent has de tenir una legalitat.